això ho portarem a on? A la classe. A la classe ho ensenyarem tot. I les menjarem. Ens ho menjarem. Les que no valen, les fiquem allà a la basura. A la basura? Mira. Per tant, ho triem, eh, una mica? Sí. Moltes gràcies. A veure. Mestres, bon profit, noies. Bon profit, eh? Mira-te, Pepe, no tan... Així, a veure. Bon profit, eh? Molt bé, eh? Mira, Clàudia. A veure aquí. Bon profit. Bon profit. Està bé.